som? Que heu vingut a fer fills. Riem recordant coses que se'n riem de nosaltres mateixos. Sí. Hem de nostre punt sol bellíssim. Sí, i Toni, mi marido. En 10 minuts tinc una carregita. No es pot fer tard als llocs. Estem casades. Ah! Camins, somnis i promeses. Camins, jo ja sóc nou. Benvinguda a casa, Elia. Quan miro la tele, no hi ha manera que faci cas de res més. Els meus iaios no molen. Fan molta por. Que ningú sàpiga que estàs aquí. Què passa, Antoni? Qui és aquesta gent? No es poden quedar aquí tant de temps. Només un parell de dies. Què hauries que fes? Estigués abandonats al mig de la muntanya. Necessiten la nostra ajuda. Els alemanys els volen morts. A Andorra els arbres tenen orelles. I vés a saber si hauràs d'ara la meitat del poble on està el corrent. Guten Morgen! Santorini té una màgia que cap lloc té. Portàvem tota la vida somiant amb aquest viatge. Vam dir, ara o mai. Vam agafar bitllets només d'anada, pel que pogués passar. Sí, a vegades quan et penses molt les coses és quan ja és massa tard. Buscava canvi de 50, fa un taxi que no... Perdona, però no he trobat... Cony, Tomàs, què fots? Si permet el bitllet... Ramon, tu em vas liar.